La fotografia que teniu projectada en pantalla mostra els horts de l'EAP, amb l'EAP, amb l'escola de fons, al campus del Baix Llobregat, a Castelldefels. La foto la va fer un estudiant d'Enginyeria Ciències Agronòmiques, el José Manuel Eras, quan jo li vaig demanar perquè havia de venir a fer aquesta presentació. El José Manuel és un dels estudiants que s'ocupa d'una de les 16 parcel·les que disposem en aquests moments a l'EAP, que estan a disposició dels estudiants perquè cultivin dins del marc legal allò que vulguin. El projecte es va posar en marxa a l'abril d'aquest any. Havíem tingut una aturada d'un parell d'anys entre anivellament de terreny i per culpa del Covid, però es va aprofitar per fer també les infraestructures, la xarxa de reg, el que seria l'hivernacle, etc. En aquestes 16 parcel·les poden cultivar, principalment són hortalisses, hi ha raves, pastanagues, també síndria, meló, etc. El José Manuel, aquest estudiant, em va comentar que també hi havia moltes tomaqueres justament per aprofitar el que sobrava d'unes pràctiques d'una assignatura que és genètica i millora vegetal. Els cultius s'han de fer seguint els principis de la producció ecològica i, entre altres coses, amb els residus fan compost o l'integren al sòl, per tant no el poden cremar i, per suposat, és per consum propi, no és per distribució comercial. Com s'organitzen aquestes parcel·les? Hi ha un professor, per suposat, hi ha un professor coordinador, que és el Gil Gorgs, que és també part del que m'ha passat la informació per la presentació d'avui. Van crear un curs a Atenea, que és Horts EAP, i en aquest cas aquí és on poden sol·licitar la parcel·la, que en principi és per un quadrimestre, però es pot fer ampliable per un any. Hi ha informacions d'interès diverses i, per exemple, tot el tema de comunicació ho fan a través d'Atenea. Hi ha reunions de seguiment que són obligatòries. S'han de comprometre els estudiants a fer el manteniment del que serien les zones comunes, etc. I també hi ha un tècnic de suport, un tècnic del camp de pràctiques, el Miquel Massip, que els dona suport. Actualment són 16 parcel·les i de moment són només per als estudiants de l'EAP, però de cara al futur es està ampliant a 12 parcel·les més i segurament serà per professors, per PDI, per PAS i segurament també ampliable a tot el campus.